i en pandèmia al teu costat. Aquest és un dels lemes de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià. La seva secretària general ens acompanya. La pandèmia ha posat sobre la taula la importància dels serveis públics i entre ells l'educació és un dels que forma tota la ciutadania i ha de formar en equitat. Pensem que l'educació ha d'estar més enfortida i això significa plantilles fortes, perquè sense plantilles fortes els serveis públics no són forts. I estabilitzar les plantilles passa per el mecanisme que tenim per a estabilitzar-la, que són les oposicions. En aquest moment estem en un moment de creixement de plantilles i el que cal és estabilitzar-les. Com valoreu aquesta nova llei educativa des de Comissions Obreres, Txema? Li valorem sobretot aquestes dues coses. El fet de que siga una llei parlada i per tant plural i que a més tire al passat ja definitivament a la LOMSE, una llei que sempre hem denostat i que tenia un caràcter neoliberal que travessava tota la norma i en la que estàvem radicalment en contra. I Txelo, en aspectes retributius, en aspectes salarials, com estan les coses? Cal esperar millores? Hem encetat un camí de cara a poder consolidar que aquesta bretxa salarial vagi a menys. La nostra feina és el diàleg social i la negociació i si no ho aconseguim, el carrer o la mobilització i anar combinant. Educació pública, com potenciar-la? Parlàvem de que en efecte es tracta d'un bé públic absolutament irrenunciable i encara més en estos temps, per descomptat.